En el meu laboratori el que fem és comparem la informació genètica d'individus o organismes que són diferents, per exemple, entre humans i ximpanzés, o entre gossos i llops, o entre diferents tipus de peixos. I el que intentem entendre és, mitjançant la genòmica comparada, que és la disciplina científica que fem servir per comparar genomes, la informació genètica, intentar entendre les bases genètiques de les diferències morfològiques. El meu objectiu, que jo ja sé que no veuré, però m'agradaria molt és entendre què ens fa humans. És a dir, de fet, el que lliga la major part de línies de recerca del meu laboratori són diferents angles, diferents aproximacions per entendre'ns a nosaltres com a espècie i què ens separa d'un ximpanzé. Jo soc zoòleg, és a dir, vaig fer biologia a la UB, a la Central, i em vaig especialitzar en zoologia. En aquell moment treballava amb ecologia de ratpenats i de granotes. Després, per raons vàries, vaig deixar la ciència i me'n vaig anar en el món de la privada, treballant en programació i en coses de bancs. Vaig venir a fer la tesi a la Pompeu amb l'especiació d'humans i ximpanzés i les relacions amb reorganitzacions cromosòmiques. Vaig marxar als Estats Units a fer el postdoc a la Universitat de Washington, a Seattle, amb una beca Marie Curie, i al tornar vaig tornar amb una Ramon i Cajal i vaig tenir la gran sort que em van donar una ERC Starting Grant, i després ara ja soc ICREA researcher aquí a la Pompeu. Jo crec, com a mínim, la imatge que m'he fet de mi mateix, jo recordo sempre molt interès pels animals, és a dir, d'aquí la zoologia, i concretament això ve del meu pare, que ell era un apassionat entomòleg dels insectes. Per tant, jo sempre, des d'un punt de vista zoològic, m'havien agradat molt els animals, però des del punt de vista genètic no. El que passa és que després he descobert que la genètica està molt bé i ens ajuda molt a entendre per què uns animals són com són, diferent dels altres. Però jo crec que bàsicament la passió per la zoologia em ve molt des de petit. No, què va. Jo a l'institut, com a molt, em podia imaginar dedicar-me a això, a fer fotos d'animals, no sé, coses d'aquestes, però no de cara a la ciència tal qual l'entenc ara, no? La veritat és que jo no em veia com a investigador principal i és d'aquelles coses que amb el temps t'hi has anat fent fins que un dia t'hi trobes i dius ara és el moment, no? Però a mi si m'haguessin dit fa 10 anys com seria la meva vida ara, clarament no pensava en dirigir un grup de recerca i fer el que estic fent. Jo crec que el moment, segurament científic, més interessant que he fet, em sap greu perquè no és la meva investigació, ja m'agradaria que hagués estat, però això em va passar quan estava de postdoc als Estats Units, és quan vaig rebre els discs durs amb el primer genoma de Neandertal que s'ha fet mai. Jo crec que l'excitació i les hores seguides sense dormir que vam dedicar a analitzar el primer genoma de Neandertal, no sé si ho tornaré a viure, però és segurament de les coses més remarcables que he sentit científicament. Doncs donada aquesta passió, idea per intentar-nos comparar amb humans i ximpanzé, jo us convido a tots i intentaré que us ho passeu al màxim de bé i us donaré la màxima informació perquè sapigueu des d'un punt de vista genètic i també de comportament què ens separa amb els ximpanzés, què ens fa semblants i, òbviament, estaré obert a preguntes i que entre tots descobrim què ens fa humans. A mi m'agradaria molt que vosaltres, quan vingueu carregats de preguntes, de dubtes, perquè en el fons jo penso que el que es tracta és d'aprofitar aquesta oportunitat per, entre tots, generar col·lectivament, treure moltes de les idees errònies que la societat té sobre els ximpanzés i sobre el que ens separa genèticament i aprofitar aquesta oportunitat per guanyar coneixement sobre lo semblants i lo diferents que som.